Barcelona i jo. Avui he agafat la meva càmera, he sortit al carrer per mostrar-vos una mica el significat d'una ciutat com Barcelona per una persona com jo. Després d'una bona estona passejant per la ciutat de Barcelona, m'he fet la pregunta de què és Barcelona i per donar resposta m'he adonat de que això depèn de la persona a la que preguntem. Per exemple, per mi és una cosa, per tu pot ser una altra cosa, però per una altra cosa diferent. Llavors, Barcelona és l'infinit. Barcelona, per mi, és art i jo sóc el progrés.